Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui us porto amb aquest ambient ja tan nadalenc el wrap-up de novembre. Ha estat un mes de molt bones lectures, us en volia parlar ja, però la veritat és que ha fet un temps horrible i no hi havia manera de gravar i que no semblés que estigués en una cova així molt tenebrosa. Però per fi ha arribat el moment, o sigui que comencem a parlar de les meves lectures de novembre. En primer lloc vaig llegir Mare d'Isabel del Río, que per cert jo no sabia que ja havia llegit un llibre d'aquesta autora, i sí, vaig llegir La casa de la torre quan era més petita, adolescent, digue-li com vulgueu. Però us haureu d'esperar per saber què penso d'aquest llibre, perquè forma part d'una col·laboració, de la que no us puc dir gaire, i aviat ho tindreu per Instagram i sabreu què he pensat de Mare. Després vaig llegir I Remember You, d'aquesta autora que soc incapaç de pronunciar el seu nom, suposo que és Yrsa Sigurðardóttir. És una autora islandesa. Podeu trobar les seves novel·les en castellà, com sempre us deixo tota la informació a la caixeta de la descripció. I aquest és un llibre de terror sobre dues perspectives. D'una banda tenim tres amics que van a un lloc remot a arreglar una casa, perquè era com el desig d'un d'ells. Eren dues parelles i una de les parelles va quedar coixa, perquè el marit va morir. Però igualment decideixen seguir amb aquest projecte seu, que era arreglar una casa en aquest lloc remot perquè la gent hi vagi a passar les vacances, tipus una casa rural. El problema és que hi van a l'hivern i no hi ha ni Déu. L'ambient és superestrany perquè estan en un lloc molt remot, molt fred, i a més la seva relació arrel de la mort d'aquest amic ha canviat molt. I a més, si bé en un principi pensen que estan sols en aquest lloc, que és un lloc, com ja us he dit, molt remot, només hi pots arribar en barca, no és una illa però només hi pots arribar en barca, el temps és terrible, doncs en aquest lloc tan suposadament solitari comencen a notar una presència d'un nen. I mentrestant, a terra ferma, en una ciutat, seguim un psicòleg que està intentant superar la desaparició del seu fill fa uns anys i que el criden perquè investigui uns casos, una vandalització que hi ha hagut en una escola, i comencen a relacionar-ho amb casos anteriors i tal, i sembla ser que tot està relacionat amb aquest fill seu que va desaparèixer, però no sap com pot ser que un cas de fa tants anys estigui relacionat amb el seu fill que ha desaparegut fa 5 anys, com a molt. Us avanço que si bé és un llibre de terror, no és un llibre de sustos, és més aviat l'ambient, és com aquest fred que et va calant els ossos, igual amb la por que et fa sentir. També és un llibre que és molt atmosfèric, que és molt trist, i lluny de ser una cosa així com supermacabra, és més aviat molt tràgica. Em va agradar força, tot i que si li he de posar una pega, jo diria que va ser derivada de la traducció. Em va semblar que l'escriptura era com una cosa molt seca, molt poc narrativa, poc imaginativa, no sé. I a mi em sembla que és per la traducció, perquè m'ha passat amb algun llibre que era una traducció a l'anglès d'algun altre idioma, que no m'ha acabat de convèncer. Ara bé, podria ser que fos directament que el llibre està escrit així, no ho sé, no me'l llegiré en castellà i segur que no me'l llegiré en islandès perquè ja m'agradaria, però no en sé. Però a part d'això, em sembla que el llibre es pot gaudir força i jo us el recomano si voleu una lectura així, tipus thriller, misteri, terror, en un lloc remot. Aquest pot ser un bon llibre per a vosaltres. Tot seguit vaig llegir, com ja us havia avançat, Salm pels construïts en terres salvatges, de Becky Chambers, editat per Mai Més. Ja us n'he parlat alguna altra vegada, però bàsicament, els robots ens van abandonar, no sabem ben bé per què, però bàsicament fa moltíssim de temps que ningú n'ha vist cap. Per altra banda, hi ha un emoji. Intentaré fer servir el neutre que es fa servir en aquest llibre, perquè em sembla molt important, però si la cago, perdoneu-me. Un emoji del te que es dedica a anar pels pobles, preparar te i escoltar la gent que té cabòries, que té problemes. Aquest emoji, tot i que li agrada la seva feina, ha perdut una mica el món de vista, no l'acaba d'omplir res, no sap què vol, bàsicament no sap què fer amb la seva vida. I se'n va cap a les terres salvatges, on es trobarà amb el Moixeró, que és aquest robot que veieu aquí, un robot simpatiquíssim, el que li han encarregat que després de tants anys sense tenir contacte amb els humans, vagi i se n'assabenti de què és el que volen els humans. L'Idex, que és l'Imonji, tampoc sap què és el que volen els humans, perquè precisament ell té aquest problema com existencialista, i bàsicament el llibre gira entorn d'això. Però és un llibre existencialista que no et fa sentir un buit, sinó al revés, et fa sentir, potser la vida no té un sentit definit, les coses són molt rares, però no passa res. I el que fa aquest llibre, bàsicament, és el que fa l'Imonji Dex, que és asseure't i dir-te, jo t'escoltaré, et prepararé una tassa de te, potser no ho solucionem, però al final et sentiràs millor. I em va fer sentir un caliu increïble, com fa Becky Chambers sempre. Jo us el recomano moltíssim, en qualsevol moment, però si esteu en un moment d'aquells que no sabeu què fer amb la vostra vida, o que noteu que potser les coses no us ombren, perquè al final és normal, no? Em sembla que aquest llibre us farà sentir molt millor. Després em vaig llegir el Libro Negro de las Horas, d'Eva García Sáenz de Urturi, i això bàsicament va ser un canvi de lectures. Jo em vaig acabar de llegir aquest llibre i li vaig passar a mon pare, i després ell em va passar aquest llibre que li havia regalat jo per Sant Jordi. Cap dels dos sabíem què llegir. A mi m'interessava aquest llibre perquè
passa a Vitòria i aquest estiu hem estat a Vitòria i em va dir que li va fer molta gràcia perquè sortien alguns llocs on vam estar i vaig dir, va, doncs... I em va semblar que a mi també em faria gràcia. És com una espècie de spin-off de la trilogia del Silencio de la Ciudad Blanca, perquè no t'has d'haver llegit aquella trilogia per llegir aquest llibre, ho confirmo jo que no me l'he llegit, però els personatges sí que són els mateixos. I tracta sobre un exinspector que rep una trucada i li diuen que ha de buscar aquest Libro Negro de les Hores, que és un llibre com supercodiciat, és molt volgut, molt valuós, i que si no ho fa morirà la seva mare. Només hi ha un problema. La seva mare porta morta 40 anys. Llavors hi ha aquesta investigació sobre el llibre perquè se li ha perdut tot el rastre i és molt valuós i volen trobar-lo, però també hi ha la investigació de com pot ser que la seva mare o segueixi viva o li vulguin fer creure que segueix viva. És un llibre superaddictiu, me'l vaig llegir en un parell de dies. Els capítols són curtíssims, n'acabes un i dius, va, només un mes. I quan et dones compte, doncs, t'has llegit mig llibre. Sí que hi ha coses que potser no m'han acabat de quadrar. Ho he trobat que estava tot com massa ben lligat, però massa ben lligat per mà de l'autora, no perquè tot tingui sentit. El que passa és que el ritme és tan trepidant que gairebé no et dona temps de que t'hi fixis. I a part d'aquest misteri que fa gràcia i tal, doncs fas aquest recorregut turístic per Vitòria i és molt xulo. Després vaig llegir un llibre recomanat i deixat pel Josep, que es diu No Kem Steve, amb el qual s'ha posat en marxa una espècie de contraband de llibres que ens deixem al punt d'informació de la nostra facultat i que algun dia algú es pensarà que ens estem passant droga o alguna cosa, perquè em deixa uns sobres molt sospitosos i jo llavors aparec un dia i dic, teniu un sobre per mi? I em diuen, sí, i tant. Jo havia llegit El dimoni a cada pas, que és una novel·la d'aquest escriptor, de Donald Ray Pollock, tot i que No Kem Steve és el seu primer llibre, i és un llibre de relats. Relats que passen en aquesta població de No Kem Steve, que és com una espècie de població que amb prou feina se li pot dir poble, que està al mig del no-res, que està ple de misèria, és com una mica que està format per la white trash d'Amèrica, i que no hi ha esperança, només hi ha misèria i haver nascut allà és com una espècie de condemna. Part del que m'ha agradat molt d'aquest llibre és que no hi ha redenció, no hi ha cap mena de filtre i no romantitza la situació en la que estan. És molt fàcil, no?, buscar la part bona de les coses, però és que realment veus que aquesta gent a la seva vida no té part bona. Estan directament en l'amer. I és un llibre que, com us podeu imaginar, és molt desagradable, però a mi em va agradar molt. El que sí, doncs, que penseu-hi que si us el llegiu no és una lectura com superdivertida. No és lacrimògena, però el simple fet de que aquesta gent visqui en les condicions que viu, doncs sí que és una mica trist. Després vaig llegir Estación 11 de la Emily St. John Mandel i us he de dir que aquest és el llibre que més m'ha agradat d'aquest mes. L'argument potser us sonarà. Arriba una pandèmia massa similar a la que vam viure nosaltres i acaba amb la vida a la Terra tal com la coneixem. Només queden petits assentaments i la gent bàsicament sobreviu a base del dia a dia. Però hi ha un grup de persones que es diuen la Sinfonia Viatgera que es dediquen a anar a aquests assentaments i portar-los música i teatre de Shakespeare perquè ells saben, com està escrit en una de les seves caravanes, que sobreviure no és suficient. La història s'explica entre el present i el passat i també combinant personatges que en un primer moment doncs, no sabem què tenen a veure, però acabaran entrellaçant-se, però no tant com una història d'aquelles que dius «Uau, quin gir, ara entenc per què estava tot relacionat». No veus que l'autora el que busqui sigui sorprendre't. A més, també hi ha acció perquè hi ha un profeta que, com sempre que hi ha mogudes d'aquestes xungues, doncs surt el típic pirat que se n'intenta aprofitar i embolicar la troca. I m'ha agradat moltíssim, m'ha semblat molt commovedor, m'ha arribat com molt a dins perquè reflexiona sobre aquesta manera com necessitem alguna cosa més que menjar i un sostre. Que òbviament que això és important, però això és sobreviure. I ens parla aquesta novel·la de viure. Et fa apreciar una mica la vida en societat, l'art, la cultura... I en aquest sentit em sembla bastant com Salm pels construïts en terres salvatges, perquè la tesi potser és molt similar. M'ha agradat moltíssim, el recomanaria a qualsevol. És un llibre que fins i tot m'hauria fet gràcia llegir durant la quarantena, perquè em sembla que m'hauria ajudat molt. I és un llibre d'aquells que, com vaig dir a la ressenya de Bookstagram, em penedeixo d'haver agafat de la biblioteca perquè m'agradaria tenir-lo amb mi, anotar-lo, passar-li a tothom, dir-li llegiu-lo i ser aquella boja que es coneix perquè et recomana Estación 11 sempre. No m'ho esperava, n'havia sentit a parlar bé, però bueno, hi ha llibres que a vegades... I a més em feia una mica de por, pensava que podia ser o molt nyonyo o limitar-se a ser una novel·la postapocalíptica i la veritat és que no, que és molt més que això. I finalment vaig llegir a Winter Book de la Tove Jansson, que són històries seves, relats, en els que si bé coneixem a personatges de ficció i representa que tot és novelitzat, sí que reconeixem molt a la figura de Tove Jansson. Escriu amb una fascinació gairebé infantil i, com us dic, la reconeixem en aquests personatges que sovint són nenes o fins i tot dones, tossudes, amb una personalitat molt marcada i que a mi m'han permès conèixer més aquesta autora, que jo la coneixia pels Múmins, no havia llegit res de la seva ficció adulta, això és ficció adulta, m'havia llegit els llibres dels Múmins
i ara m'he llegit alguna tirada còmica, i la veritat és que veus molt d'aquesta filosofia dels Múmins en la seva manera de veure la vida, en com disfrutava dels petits plaers, d'aquesta manera de viure la vida que fa realment enveja, en com la Tove era capaç d'apreciar un raig de sol en un dia fred o qualsevol petita cosa. A més, aquest llibre, com ja us vaig avançar també en un vídeo, doncs té fotos seguides per la família de la Tove Jansson, de la seva família, i bueno, trobo que és un bon complement perquè, com us he dit, tot i ser ficció, parla molt d'ella. I com veieu, aquesta és una altra lectura d'aquest mes que m'ha fet reflexionar sobre la vida. No sé, sembla que ha sigut un tema recurrent, no?, entre aquest Estación 11 i Salm pels construïts en terres salvatges. No és que ara vagi a fer un canvi radical, perquè jo sóc com sóc una mica cínica, sóc una mica pessimista, però està bé veure altres perspectives, veure que hi ha altres maneres de viure la vida i que probablement ens aniria molt millor a tots si fóssim capaços una mica de parar i disfrutar d'aquestes petites cosetes. Jo, de moment, en aquesta setmana del pont o aquaducte aquest que estem tenint, he aprofitat per posar-me una manteta, llegir el Castell ambulant i la veritat és que ho estic disfrutant molt. Estic posant en pràctica això de disfrutar els petits plaers. I bé, fins aquí les meves lectures. Si voleu em podeu explicar a baix, com sempre, què heu llegit aquest mes, què us ha agradat més, què us ha agradat menys, com heu disfrutat d'aquest pont, què espereu fer d'aquí a que s'acabi l'any, i ens veiem en el proper vídeo. Apa, siau!